M'has deixat esgarrafeït, Míriam, doncs sí, i el públic d'avui de Banyoles també. Doncs he investigat moltíssim. Què moltíssim, dius? Sí. Però se m'han adelantat jo aquesta setmana. Sí. Jo saps que faig moltes coses, no? Moltes. Penses? Exacte. I aquesta setmana he estat treballant per un programa del cor, que és nou, no? Que sí. Es diu De tot cor. I me van encormar, m'han dit, hòsties, allà a Banyoles hi ha un noi així jovenet que presenta un programa sí, de música, David i en David Mir, no? I diu que està sortint amb una persona molt coneguda. Què dius? Però coneguda de Banyoles, Girona? No, no, coneguda mundialment. Mundialment? Mundialment. Ja, jo sé que la Shakira l'altre dia estava a Ripoll. No, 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 no és la Shakira, però és de l'estil. És què de l'estil. Exacte, això d'ell moure's al món de la música i així, algo té. Algo sí? té que... Vols dir doncs... que ha conegut algú, com fa el programa Digital Hits? Exacte. Cada dijous i cada dissabte. Exacte. Doncs ha conegut algú, en David Mir, i aquí, que tot ho sabem, ens hem enterat i hem preparat un vídeo. Bona. Si us sembla, el sí. veiem i després el comentem, perquè comentem-lo. Té tela, té tela. Dóna pas al vídeo. La cantant mallorquina d'origen argentí Chenoa ha entregat el seu cor a una de les cares més conegudes de Canal Català Girona Pla. Aquesta setmana, l'exconcursant d'Operación Triunfo ha fet públic la seva relació amb el conegut presentador del programa musical Digital Hits d'aquesta casa, David Mir. La notícia ha coincidit amb la publicació en diversos mitjans de la ruptura de la cantant amb el també artista David de Maria, una relació que podria haver estat un muntatge per ocultar el seu verdader amor cap a Mir. Ja feia temps, però, que Chenoa defugia de fer declaracions al respecte. ¿Cómo estás tú de tíos? ¿Tú cómo crees que estoy? El amor, ya no puedo nada. La notícia es va confirmar aquesta setmana passada en el transcurs del programa Sálvame de Telecinco quan Jorge Javier Vázquez, el conductor de l'espai, ho va preguntar directament a l'artista. Me ha dicho, oye, que me están diciendo que es amiga de David. Hombre, claro, pero por supuesto. L'amic i copresentador del Digital Hits de Canal Català, Arnau Vila, afirma que ja sospitava d'aquesta relació, de manera que no s'ha mostrat sorprès per la notícia. De fet, algun cop ja els havia vist passejant junts per l'estany, agafadets... Jo ja ho sabia, però clar, no volia dir res perquè pensava, calla, que algun cop aquí a la tele havia vingut ja alguna cosa aquí... Però vaja, no volia dir res, però ja se sap, ja se sap. La notícia ha arribat a les portades de les diferents revistes del cor, on la parella ja parla obertament de la seva relació sentimental. Muy bien, estamos bien, ahora estamos con buenas noticias. La verdad es que salimos el 6 de octubre, así que, bueno, todo genial. Que no hi ha res millor com veure la cara d'una persona quan et declares amb ella. Segons ha afirmat l'artista, és ella qui aconsella el vestuari del presentador banyolí. És per això que els espectadors de Canal Català Girona Pla han pogut veure una faceta més adulta i elegant del juvenil presentador. Me gusta mucho, creo que queda muy sexy utilizar cositas como corbatas que haya llevado, gorros y camisas más masculinas. Segons fonts properes a la parella, un dels motius pels que han mantingut la relació en secret durant tots aquests mesos ha estat la diferència d'edat. Doncs la cantant mallorquina compleix a finals d'aquest mes els 35 anys i David Mir ha complert 20 anyets aquest dilluns. Tot i això, res sembla indicar que els 15 anys de diferència siguin un impediment pel seu amor. No tengo mucha vergüenza, no. Des de Cabaret Voltaire els desitgem molta sort. Molt bé, no? És una públic... història d'amor. Està embogit, eh? No el públic de Banyoles no està no. que salta. Que fort. I no em havia dit res, eh? I no em havia dit res. I sempre hi David, i amb qui estàs, i no sé què. I no, ell, res, amb ningú, ningú, sí. ningú. Però mira l'Arnau com ho sabia, eh? Sí. Pensa que aquest farà com la Letícia. Te'n recordes que quan estava a les notícies anava dient voy a ver a mi chico. Príncipe. Exacte. Hosti, però sí que tenia callat, eh, aquest en David. Ara li direm. Ara com que ve la seva secció, ara passarem comptes. Doncs molt sí, bé, sí. Mia.
Doncs mira, avui t'he descobert això per aquesta setmana. Que fort, que per fort. Per cert, David, felicitats. Ah, sí. Gràcies. Que avui és el seu aniversari. Avui és l'aniversari d'en David. Per tant, un fort aplaudiment per en David Mir, el nostre company. Gent de Banyoles, un fort aplaudiment. Un aplaudiment. Que tenim aquí. Gràcies. 20 anyets i ben col·locat, ja. 20 anyets i amb la Xenoa, tu, que déu-n'hi-do. Que déu-n'hi-do. De Mallorca, escolta'm, què hi ha avui per sopar? Ensaïmada. Vinga, sobrassada. Sobrassada. I apa. Tu. Digues. Me'n vaig, te ja. Vas. Sí. Perquè ara, com que entre ell, poder en rebo. Ah, no, sí. Vaig no per la sortida d'emergència. Míriam, sí, t'anirà bé, avui. No, és que tinc el cotxe allà. Haig de sortir per allà. Però és que passi, bueno, és igual. T'amagues. T'amagues amb l'ànec. Molt bé. Míriam, gràcies. De res. Apa. Adéu. Adéu. Que fort, que fort.